Yoshi's Woolly World és la nova entrega d'aquest personatge que s'allunya una miqueta dels Yoshi's Islands o del Yoshi's Story per presentar-nos un plataformes en 2D que agafa l'estètica del Kirby's Epic Yarn. El Kirby's Epic Yarn va ser un joc que va sorprendre bastant pel seu aspecte visual, en el qual s'utilitzava la llana i la roba per fer un joc realment bonic. I com que suposo que va tenir èxit, Nintendo ha decidit que per aquesta nova entrega del Yoshi agafaria el mateix estil de gràfics, el mateix estil artístic. I la veritat és que el resultat és fenomenal. De fet, el Kirby's Epic Yarn ja era un joc visualment molt bonic. Aquest joc, clar, a part de tenir els gràfics millors, el fet de que sigui en alta definició millora moltíssim l'aspecte visual. Podem veure els detalls dels personatges, de l'entorn, veiem el pèl de la llana, veiem totes les costures i a més el disseny dels escenaris és molt variat i són preciosos. És un joc molt colorit i aquesta estètica, diguéssim, de llana fa que tingui, que sigui molt cute, no? Realment mireu les imatges del joc i visualment és un joc molt agradable. Té uns gràfics més bonics i adorables que segurament podem trobar avui en dia en un videojoc. Si bé és cert que tots els escenaris, totes les pantalles, no tenen un disseny igualment brillant. N'hi ha algunes que destaquen bastant més que unes altres. Tot i així, com que la varietat és molt gran, trobarem pantalles que ens agradaran moltíssim. A destacar també el disseny dels Yoshis. De fet, tenim molts tipus de Yoshis, després us explicaré com s'aconsegueixen, i cada Yoshi té uns colors diferents i els podem anar canviant en qualsevol moment de la partida per agafar-ne un o altre. Normalment, els Yoshis tenen els colors relacionats amb les pantalles o els enemics que ens trobem en les pantalles on anem salvant-los i així anem aconseguint Yoshis nous. Pel que fa a la banda sonora, està bé, és molt agradable, hi ha una gran varietat de composicions, en general totes són instrumentals, però canvien moltíssim, perquè com que cada escenari és bastant diferent a l'anterior, inclús a pesar de que cada món, diguéssim, té una estètica no relacionada, tenim el típic món que són prats, un altre món que és més de selva, un altre món que és sobre coses dolces, no? Sobre postres i coses així, un altre món que és nevat. Tot i així els escenaris dintre dels propis mons són bastant diferents entre ells i les músiques canvien i a més estan molt bé perquè cada escenari, i n'hi ha bastants, té una música totalment diferent, una composició diferent i única per cada escenari. Per tant, en tenim moltíssimes. La banda sonora té desenes i desenes de composicions. Pel que fa a la història, aquesta és bastant intrascendent, com ja es deveu imaginar. Simplement es tracta de que el Baby Bowser es vol construir un castell molt gran i per fer-ho necessita llana. I envia el Kamek, el bitxo que vol en una escombra, a buscar la llana. No? I no se li acudeix un altre lloc on aconseguir-la que, diguéssim, desfilant els Yoshis, és a dir, convertint els Yoshis en boles de llana. Naturalment, els Yoshis supervivents emprendran una búsqueda per perseguir el Kamek i poder rescatar la llana, no? El Kamek es va deixant paquets de llana repartits pels diferents mons a mida que fuig i aquests paquets de llana seran Yoshis que nosaltres anirem rescatant fins que aconseguim trobar el Kamek i el Baby Bowser i naturalment vèncer-los. Pel que fa a la jugabilitat, ja veieu que és un plataformes amb 2 dimensions, d'aquests que Nintendo està tan especialitzat en fer. Bàsicament tenim diversos mons i en cada món hi ha 8 pantalles, 8 escenaris. Sempre hi ha un escenari que, diguéssim, per desbloquejar-lo hem d'aconseguir una sèrie de flors. El que els Mario són estrelles, aquí són flors, no? Per accedir a aquest escenari secret. I bàsicament anirem per aquests mons i la mecànica principal del joc, tot i que està relacionada amb el tema de la llana, hem de dir que no s'aprofita tant de la llana com el Kirby's. El Kirby Epic Yarn basava gairebé tota la seva jugabilitat en trastejar i manipular la llana d'alguna manera. No? I el mateix Kirby anava aconseguint poders que al llarg
del joc, a mesura que avançava el joc, aquests poders li servien per fer més coses en l'escenari. Aquest joc, mecànicament, jugablement, potser s'acosta una mica més al que seria un Yoshi's Island, però amb l'envoltori del tema de la llana. Bàsicament, el Yoshi pot fer les accions típiques de tirar ous, menjar-se la gent i tirar ous. En aquest cas, no es tracta d'ous, sinó de boles de llana. Tots els monstres i personatges enemics estan fets de llana i quan el Yoshi se'ls menja, bàsicament el que fa és els desenreda, es converteix en una bola de llana i llavors pot disparar aquesta bola de llana, no? Té boles de llana petites i boles de llana grans que poden impactar diversos enemics, etc. I bàsicament té aquella acció de que fa com un salt, no?, que es manté una mica en l'aire. Això són les accions bàsiques. Després el joc juga una mica amb què hi ha elements a l'escenari que es poden descobrir mitjançant, diguéssim, la llana. Per exemple, si veus una espècie de llacet petitonet en un lloc, vol dir que si estires aquell llacet amb la llengua doncs descobreixes un secret, no? Coses així. Però no utilitza tant el tema de la llana en el que és la mecànica jugable, sinó que el que fa és que cada escenari, cada pantalla, t'ofereix un tipus de repte diferent, alguna manera diferent com superar-la, no? Com és clàssicament amb els jocs de Mario, per exemple, no? En aquest sentit sí que s'ha posat molt esforç en què, a pesar d'haver-hi moltes pantalles, cada pantalla sigui única, es jugui d'una manera diferent i es necessiti uns recursos diferents per superar-la. Però al mateix temps això fa que el Yoshi bàsicament només té unes poques accions elementals. El personatge no va adquirint nous poders a mesura que avança. Les coses que el Yoshi pugui fer per superar una determinada pantalla no les tornarem a fer servir més vegades. Això té una cosa bona i dolenta. Per una bona, cada escenari és únic, però al mateix temps, realment, el personatge no es fa complexa. És a dir, no anem guanyant poders, habilitats noves, per tant, no utilitza tant, com ja he dit, les possibilitats del fet de que tot estigui fet de llana. En aquest sentit, al contrari que el Kirby's, la llana és més l'aspecte visual del joc, però no influeix tant en la mecànica, que en la mecànica és més com un Yoshi's Island. Per a més està bé, vull dir, bàsicament cada escenari, per superar-los és molt fàcil. És a dir, el joc és molt senzill, no tens ni vides, pots morir tantes vegades com vulguis. La clau està en descobrir tots els secrets dels escenaris. Sí? Bàsicament hi ha 3 coses per aconseguir. Una són els segells, que podem aconseguir fins a 20 a cada escenari. Bàsicament els segells és aquesta espècie de sistema de logros, una mica que està inventant Nintendo, i que comparteixen molts jocs, diguéssim, first party, no? Com els Marios i tal. Una altra cosa són els paquets de llanes. Cada escenari hi ha 5 paquets de llanes, que si els aconseguim els 5, quan ens passem l'escenari, desbloquegem un altre model de Yoshi, un altre tipus de Yoshi, que en qualsevol moment podem utilitzar-lo, en aquell mateix moment, o si no, anant el que seria el món, que és com casa nostra, i accedir a un lloc on tenim tots els dissenys desbloquejats i podem escollir el que vulguem. A part d'això, podem desbloquejar molts dissenys de Yoshis utilitzant els amiibos. I no només l'amiibo del Yoshi de llana que veiem al joc, sinó molts altres amiibos. Si els utilitzem, desbloquegem nous dissenys. Per exemple, jo només tinc l'amiibo, aquest que et ve amb el Mario Maker, doncs al posar-lo desbloquejo un Yoshi, diguéssim, tipus Mario, vestit com el Mario, amb bigot i tot això, no? Els altres secrets que hi ha en els escenaris són les flors, que també n'hi ha 5. Les flors serveixen per desbloquejar les pantalles secretes que hi ha en cada món. I és molt difícil, perquè per desbloquejar la pantalla secreta has d'haver aconseguit totes les flors d'aquell món, és a dir, les 5 flors en cada escenari. I aquest és realment el repte del joc. És a dir, aconseguir totes les flors és el repte, perquè n'hi ha moltes vegades que ni tan sols les veus, no saps on estan, o altres vegades sí que saps on estan, però és molt difícil accedir-hi, no? Bàsicament aquí està la principal dificultat del joc, perquè el joc en si és molt senzill. A més, nosaltres anem aconseguint moltes monedes durant el joc que ens serviran per comprar una espècie de power-ups, per així dir-ho. A mesura que anem avançant anirem desbloquejant una espècie de poders que hem de seleccionar abans d'entrar en cada escenari i que estan dissenyats per ajudar-nos. Per exemple, podem seleccionar que ens acompanyi el Pucci.
el gos aquell fastigós, que ara està fet de llana. Podem seleccionar que en l'escenari ens apareixin síndries i quan ens les mengem escopim foc. És a dir, tota una sèrie d'ajudes que realment no són necessàries, però que, bueno, donen un enfocament també diferent a les pantalles, no? El disseny de les pantalles està molt bé, com he dit abans té molta varietat, però sembla que en cada món hagi d'haver una pantalla cabrona. No cabrona en el sentit de dificultat, però sí aquestes pantalles que o són una mica lioses, una mica laberíntiques, o costa molt trobar els secrets, o té algun punt, algun moment, algun tros de l'escenari que és super difícil i que tota l'estona et mores i, per exemple, et causen un barranc. No? Hi haurà pantalles que us agradaran menys, altres que us agradaran més, unes que són més de velocitat. Hi ha algunes pantalles on podem aconseguir transformacions, per exemple, que el Yoshi es converteixi en un gegant, o que es converteixi en una motocicleta, o en un avió, llavors aquell tros es converteix com en un shooter, no? Per tant, diguéssim, cada escenari ens ofereix una cosa diferent, bàsicament és la gràcia del joc. Així que, en resum, es tracta d'un bon plataformes, visualment molt bonic, gràficament realment ja ho veieu, els gràfics són super adorables, es veu molt bé en alta definició. I en quant a mecànica, doncs és un joc sòlid en 2 dimensions. Possiblement no té tanta personalitat de Yoshi, podrien haver agafat qualsevol altre personatge, el Mario mateix, per dir alguna cosa, en lloc de ser el Yoshi, perquè a part de menjar-se la gent, no?, i poder disparar les boles de llana com si fossin ous, no aporta, diguéssim, res especial al Yoshi en aquest joc. Simplement han agafat el Yoshi com podrien haver fet un Kirby's Epic Yarn 2, no? Però a pesar d'això, doncs, és un bon joc, a mi m'ha agradat, l'he disfrutat molt i per tant el recomano.